A veure, molt tan ràpidament com pugui, amb els dos companys de la comissió executiva, el Xavier i el Josep, crec que hem d'agrair l'oportunitat que l'Observatori ens va donar a nomenar-nos membres d'aquesta comissió executiva, perquè hem après moltíssim. I, de fet, si els informes i les actes eren tan exhaustives, que algú se'ns va queixar, era per la voluntat de traslladar aquest coneixement a les entitats i a tots els, a les organitzacions signants del pacte social. Dintre de tota aquesta experiència que ens servirà ara per l'etapa que s'obre, per aquesta segona part, abans s'ha parlat del reglament de la llei de transparència com l'únic acord de la primera, cimera que s'havia complert. A veure, el problema era que la primera cimera deia que s'havia de fer el reglament de la llei de transparència. Per tant, era un sí o un no. I, efectivament, es va fer un reglament. Per tant, ho vam donar com complert. Però això, que és un ensenyament pel que aprovarem ara, ja ho veureu, no s'havia de dir, no es va dir què havia de dir el reglament. Veurem ara que les noves propostes que es fan cada vegada són molt, molt més concretes perquè la propera comissió de seguiment no se'n trobi amb el mateix problema. Vull aprofitar per agrair als funcionaris del Parlament que han complert molt bé amb l'obligació que s'indicava la resolució i els acords de la primera cimera de donar suport a la comissió executiva, especialment al Marc Bàcaro, que és el cap de l'oficina administrativa del Parlament, i tot el seu equip, que han estat plenament a disposició de les nostres necessitats. Dic que la Fiscalia ha argumentat i disculpat la seva assistència, cosa que no ha fet l'Agència Espanyola d'Administració Tributària, que van ser convidats però no han donat senyals de vida. Només comentar que quan van fer la compareixença davant de la Comissió d'Afers Institucionals del 23 de setembre de l'any 21, un dels diputats ens va dir que, el partit del qual no està avui present, però podeu trobar les actes, textualment, que agradecemos el trabajo y las valiosas conclusiones que jamás se llevarán a término. Afortunadament, crec que la presència avui dels tots els que hi som va ben dirigida a fer fracassar aquesta profecia. Un gran encert de resolució al Parlament que va convocar la cimera va ser la creació de la comissió de seguiment. Ja veureu que després que li proposem, que era comissió executiva, veureu després que li proposem canviar el nom. De fet, ja ho heu vist perquè està en la documentació que es va enviar a tothom. Tots els tres membres de la comissió executiva, hem estat parlant, som optimistes del futur a partir d'aquesta segona cimera. És cert que hi ha hagut un baix compliment d'objectius, però la majoria d'aquests objectius estan en marxa amb la normativa que s'està treballant. Només per fer-vos una idea, si les 7 normes que estan a la pàgina 16, 8 de fet, es complissin d'acord amb els plantejaments que es feien a la cimera, s'haurien complert amb 8 acords de la primera cimera. Per tant, sota el lema de que tot és una qüestió de prioritats, pensem que podem ser optimistes de cara al futur. I per acabar, estem parlant de causes estructurals. Això mediàticament segurament és poc mediàtic, però és molt efectiu. És una de les coses més efectives que hi puguin haver. Recordar que les entitats que estem aquí presents reunim, sense exagerar, centenars de milers de socis i sòcies i adherits, i en podem arribar, per la nostra influència social, en podem arribar a moltes més. Com deia abans la presidenta de l'Observatori, la Itziar, caldrà veure com traslladem a tot aquest univers al qual hi tenim un accés directe i indirecte les iniciatives i informació que es vagi generant. I amb el barret de membre de la Junta Observatori us avenço que a començaments de la tardor us en farem arribar propostes sobre això.